A continuació farem la lectura del manifest en defensa de la consulta del dia 9 de novembre. Ahir vam viure un nou atac a les institucions democràtiques del nostre país. Una nova negativa de l'Estat a la voluntat d'aquest país d'expressar-se a les urnes. Un nou cop de porta a la democràcia. Davant d'aquest episodi, els homes i dones demòcrates d'aquest país expressem el nostre suport ferm a les institucions catalanes que han convocat la consulta per al dia 9 de novembre. Davant d'aquest intent d'emmudir-nos, la societat catalana diem ben fort: més democràcia. El dia 11 de setembre, gairebé 2 milions de persones vam sortir al carrer per dir que votarem. El 80% de la ciutadania d'aquest país reclama votar. Una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya reclama també votar. Més del 90% dels ajuntaments d'aquest país ja han deixat molt clar que el 9 de novembre votarem. Avui comencem la campanya política més gran que s'ha fet mai a Europa, amb 100.000 voluntaris que arribaran a totes les cases. Una campanya festiva, il·lusionant i decidida, que implique tota la ciutadania en la construcció d'un país nou, d'un estat democràtic. Avui, el Tribunal Constitucional espanyol ens mostra la seva total dependència del poder executiu i posa en evidència el poc respecte que els poders públics espanyols tenen per les regles democràtiques. I encara més important, avui queda clar que no ens trobem davant d'un problema jurídic. El que hi ha sobre la taula és un conflicte polític. Així doncs, just avui decidim posar en marxa aquesta campanya que ens ha de portar fins a les urnes el pròxim 9 de novembre. Som davant de la gran oportunitat històrica per començar units un nou país. És la gran oportunitat per resoldre els problemes nacionals i socials que patim i assegurar-nos un país millor per tothom. Per aconseguir-ho, iniciem la campanya unitària Ara és l'hora. Votar és democràcia, I el 9 de novembre votarem i guanyarem. Visca Catalunya lliure! Visca! Quan veieu el govern espanyol i també el Tribunal Constitucional impedeixen que nosaltres podem votar. Des de l'Assemblea Nacional Catalana fem una crida a que aquesta consulta es pugui realitzar democràticament i també puguem votar. Ja per acabar, i des de l'Assemblea Nacional Catalana, volem fer una crida avui aquí a la plaça de la Vila de l'Espluga per demanar-vos que donem un cop de mà al procés. I ho diem en paraules planeres. Demanem voluntaris, demanem més de 100.000 voluntaris perquè ens donin un cop de mà per aquesta campanya. Una campanya que ens ha de portar, com dèiem, a les urnes el pròxim 9 de novembre. És important que nosaltres, els catalans i catalanes, esdevinguem partícips d'aquest procés, aquesta campanya que engeguem avui mateix i que ens ha de culminar el pròxim 9 de novembre. Us animem a fer-vos voluntaris, us animem a també participar a les assemblees locals i avui també com a part d'aquest procés, d'aquesta campanya, també iniciem una recollida de signatures que ha de ser molt urgent perquè des de l'Assemblea Nacional Catalana puguem esdevindre i puguem ser apoderats, interventors i puguem disposar d'espais públics per la campanya. Si ens podeu donar un cop de mà, farem un flac favor amb aquest país. Per tant, us demanem que sumeu a l'Assemblea Nacional Catalana, que des dels pobles i ciutats, des de cadascú de nosaltres, aportem aquest gra de sorra al procés. Res més. Moltes gràcies per la concentració, per haver vingut i per haver participat.